La tradició ve del meu pare. El meu pare era fill de l'Hospitalet de l'Infant i a base de que eren 4 o 5 germans, ell tenia uns 8 anys i va anar a l'Ametlla de Mar com a aprenent. Ell hi va d'aprendre alguna cosa, devia d'aprendre, dels 8 anys fins als 14 va estar a l'Ametlla de Mar i llavors va vindre a Cambrils. Jo quan vaig baixar aquí a viure a la Lluta, estem al taller, on teníem el taller, jo tenia, encara no tenia un any. Jo anava de gata meus per terra encara. Vull dir que això te parlo de 83-84 anys. És un mal diu, però per a mi no m'ha ensenyat ningú. Jo sempre he anat al costat del pare, de petit ja, sempre al costat del pare. Jo diré jo, abans de la guerra, encara que era petit, però sempre al costat del pare. Ell sempre mirava. O sigui que s'aprèn més mirant que hi ha camins que treballant. Mirat sempre el que feia un, el que feia l'altre, i clar, com s'agafen les eines, més o menys. Jo recordo doncs, que mirava sempre. El serrador quan serrava sempre estava allà mirant. Ajudava amb algo, tinguent 6 o 7 anys. I pues, clar, el pare sí que em va ensenyar algo. El pare estava fent els planos, per exemple, per fer el començament de la barca amb un plano, s'estreu les mides, perquè llavors se feien maquetes i s'estreia per marcar i fer les plantilles de fer les costelles, diguem-ho així mateix, en diu medís, però les costelles. I pues, jo, com que ho estava tan mirant, li vaig dir un dia al pare, i pare, això jo també ho sé fer. De què passa? Ho sé fer. Sí, fill meu, aviam, ajuda'm. Aquí, ja. I vaig començar allà, ajudar a tirar línies, a comptar, a mirar la distància, a multiplicar-ho, això ha de ser així, això ha de ser així, ja. I llavors tirant les línies, el que feia el pare, llavors, i ell me mirava i com me comptava, que dos dos comptava, així em vas dir, fes aquesta mida, llavors tirem el línia aquest, el junquillo, tal i qual, no? Tal com se marca damunt d'una plataforma, tal com se marca per a fer les plantilles. Hi ha molta història, molta cosa per a fer, a la qual s'ignora moltíssim. Perquè, bueno, sí, un mestre d'aixa, mestre d'aixa. Però ben al darrere, quan te presenten un plano, i diuen, està fet a escala 1-20, per exemple, no? I clar, tu saps que està fet 1-20 i has d'agafar les mides d'allí i estendre-ho, fer la forma de la quilla, la roda, la prula, la popa, el pont de l'Hèlice, que ara hi ha hèlice, hi ha motor i tot això, i tot el conjumini per a fer la barca, clar. Això són peces muntades i clar, d'aquí ara has d'estreure les mides d'aquí, posar-les, multiplicar-ho per l'escala que estigui feta i marcar-ho al pla, a la plataforma que tens per a fer les plantilles de les barques. Saps? Igual mires l'amplada, que aquí tens cada plantilla, cada medís que ve aquí, tot cada línia aquesta és el seu medís, que correspon al número i al puesto que ha d'anar a la barca. Entens? El mestre d'aixa és el que compon, que extreu les plantilles i és el que fa tot el casco. I el calafat se cuida, clar, en puestos com ara nosaltres, que érem 14 o 15 persones, tots fèiem el mateix. O sigui, tots sabíem calafatejar i tots sabíem donar foc a les fustes, ho sabíem fer doncs, normalment tot. Però doncs, llavors el calafat, en puestos grans, és el que es cuida de clavar la fusta i llavors calafatejar-ho. El pescador diu, jo vull una barca per anar a l'arrastro, per anar a l'arrossegament. Pues clar, la vull quillada, una barca quillada, tal i qual. No? I doncs clar, el mestre pues, li delineava que si és quillat, que llavors no tenia alguna de feta, que ja feia barques, clar. I, vull una barca com aquesta, per exemple. Llavors, clar, sucessivament anaves fent, o vull una barca de llum, una barca de llum, una barca de sardina, una barca de plana, completament, perquè a Cambrils no hi havia port, i les treien, les pujaven, quasi cada dia no, però molts dies, el bon temps les treien, però aquest hivern a la mar que el llum no s'hi podia anar per el mal temps i les pujaven, doncs mira, fins que fes bon temps. Saps quantes barques entre grosses i més petites el pare va arribar a fer en la seva vida? No sé, va morir en 70 anys, l'any 60 va morir i dels 21, doncs el 21, podem dir que és el 21, sembla que va fer unes 200 barques. Fetes a mà, perquè avui dia faig això de plàstic, te'n fan una cada setmana, anem a mirar això, no? Però llavors no, havia de començar pel número 1, es treure, i si tenies ja alguna barca que la volia aquell senyor, iguala,
per exemple, te servien les mateixes plantilles de fer una i l'altra. Que la volia més llarga, doncs mira, feia com aquell, com estirar una goma. Fer la quilla més llarga i posar dos quaderns més al mig, ja està, ja, ja era més llarga. El meu pare va tindre la bona època des de... dels 20... del 25, posem el, hasta els... bueno, a part de la guerra, pues hasta els 50, els 50. Hi va haver alguna crisi entremig, després de la guerra, clar. Crisi, però en l'època millor, per mi va ser dels 25 als 50, més bona. Els 60, cap als 50, als 60, se van fer les barques ja més grosses. Jo crec que va canviar a part pel port que es va fer. Perquè, clar, si el fes barques més grosses, si no hi havia port, havien de marxar cap a Tarragona perquè no es podien deixar en badia, enmig de la mar, les barques allà i si gira mal temps i allò que passa, no? Per això abans les barques de sardina les pujaven a l'hivern, les pujaven totes fora de l'aigua, perquè doncs si les havien de deixar com abandonades a la platja, mala història, perquè feia mar i es podien perdre les barques. Es va desaparèixer quan ha vingut la fibra de vidre. La fibra de vidre va vindre i, clar, a més també no hi havia professionals per a fer la fusta, per treballar la fusta. No hi va haver, no sé si perquè no es pagaven prou o demanaves poc, perquè hi va haver molta competència. A l'època aquesta, després de la guerra, hi va haver moltíssima de competència. Si fas plàstic és totalment diferent. No hi ha estopa, no hi ha calafats, tot això es va perdent, clar. Ara que ja no hi ha ningú que faci cap barca de fusta. Molt poquets, si fa alguna barca, alguna cosa o altra en fusta, serà com un luxe. M'ha agradat fer plano, fer-ho. Espera, aquí tinc dos o tres cotrets que ja feu jo, perquè ho faig a la mida normal, però bueno, és igual. Començar a fer el plano, fer un plano. Extreure del plano a damunt de fer les plantilles. M'agrada formar el treball, formar la quilla, la quilla de roda de prua, la roda de popa, la quilla. M'agrada fer les juntes, s'ha de saber fer juntes, perquè si les fas al revés no collen, no van bé. Doncs tot això, serrar el medissam, que quan serrava jo les muntanyes pujaven i el cel s'abaixava. A mi m'agrada tot, clafetejar també m'agrada. Mira, ja no et pots saber, que et digui allà dalt la d'això, aquells nens que arreglaven allò, que pobrets no en saben ni xispa, quan no vaig posar-me a calafetejar, ja l'edat que tinc, que no tinc prou força per a fer-ho, com aquests xiquets van quedar al·lucinats de veure com jo calafetejava aquella barca, un tros per només per ensenyar-los com se feia. Ah, una de les altres coses que també agrada és tirar quan la tires a la mar, quan la tens feta, i llavors dic, bueno, demà vararem els preparatius per avarar-la, perquè, clar, no la fas en un puesto ja, en un tràveli que et porta a la mar, no? La fas en un puesto determinat, que ja d'allí a la mar hi ha 100 metres, per exemple. Doncs, clar, l'has de baixar, l'has de baixar. Llavors, clar, si és una barca quillada, si és una barca, havies de posar unes quilles de balanç, com si diguéssim, per abuixar a la dreta. Llavors, clar, no hi havia les maquinàries que hi ha avui, ni molt menys. I, doncs, havien d'anar, doncs, a base de tirar, les guindereses que es diuen, guindereses, nosaltres seríem de dalt i de baix, i allà lligar la barca, lligada, llavors tindre-hi personal, homes estirant. Si hi havia algun cavall, un animal, que te posaves al davant, tira, tira fora, amunt, i la barca anava a baixar. Clar, també es havia d'ensauar, posar grassa sota la quilla, amb uns pals travessers, i que la barca anés baixant. I quan arrenca la barca, te fa el cor, que ja la fes. Fa allò de que ja barca, ja baixa la barca, ja va, ja surt, i va baixant, ja baixant. Això t'emociona una mica, dir, quan s'avara la mar, inclús jo he plorat. Per dir una vegada, que t'emociona quan tens una cosa que l'has criat i la veus que flota, t'agafa una alegria, que plores i tot d'alegria. Sí, m'ha passat a mi.